Tinc 22 anys i vaig néixer a Síria. I ara fa 3 anys que estic a Barcelona. El meu germà em va parlar d'aquest programa d'acollida de la UB. Aquest programa ajuda als estudiants que viuen a països on hi ha conflicte, com Síria. Gràcies a aquest programa que em va ajudar a establir-me a Barcelona i a estudiar odontologia, el primer que miro a una persona és el seu somriure. I si pots ajudar a les persones a que tinguin millor sonrisa, això et deixa sentir millor persona. Gràcies a les persones de la Solidaritat UB que em van ajudar amb el tema de la documentació, el visat i també a nivell personal. Això em va donar valors de la vida personals molt importants. Vam fer un curs de català i castellà i això em va ajudar molt a integrar-me al país. Tinc molts companys al meu costat que em fan disfrutar del que estic aprenent. Tenim moltes coses en comú, sobretot el mar Mediterrani. Sempre penso que Síria està darrere, així no sento que estic molt lluny. Tinc pensat que quan acabi la carrera, si pot ser, anar a fer voluntària amb Mèdics Sense Fronteres. Estic molt afortunada perquè estic estudiant a la UB, estic vivint a Barcelona i espero que per les persones que ara estan vivint la mateixa situació que vaig viure, que puguin saber que hi ha aquests programes que ajuden molt a que tinguis un futur millor.